Més de 15.000 persones van poder degustar, tastar i conèixer el bo i millor de productors i elaboradors durant la tradicional Fira Tast de Girona, la fira on la promoció dels productes alimentaris i establiments de restauració s'organitza al voltant de les degustacions que s'ofereixen als visitants. Fira Tast és una fira de promoció de productes d'alimentació, tant d'elaboració pròpia en la pròpia fira com productors que venen aquí a portar els seus productes. És una fira a la qual la gent ve a degustar, a fer degustacions, ve a dinar, ve a sopar, depèn del dia, però d'una manera diferencial de la que fem habitualment. Aquí el que demanem nosaltres als expositors és que facin petites degustacions, també a un preu petit, però que la gent pugui provar 5, 6, 7, 8 coses. Fira Tast, aquesta és la 19a edició, és una fira que va començar com una eina de promoció per als petits artesans donar-se a conèixer i entrar en els calars de comercialització, però al llarg d'aquests anys, diguem que el públic el que ens ha anat portant a fer un gran menjador. I el que inicialment era una fira de petites degustacions entre àpat i àpat, ha anat convertint a fer un gran menjador i que la gent ve a fer l'àpat aquí. No només a fer un àpat, sinó que la pròpia gent ens diu que repeteix més dies, donat això, perquè hi ha molt de cosa per provar i amb un sol dia no en fas prou. Enguany, els visitants també podien tastar la cuina d'altres cultures gràcies a la presència d'establiments que ofereixen receptes d'altres indrets del món i que formen part de ple dret de l'oferta culinària catalana. A la Fira Tast també hi tenen cabuda iniciatives gastronòmiques amateurs, com el col·lectiu de les cuineres de Salt, un grup de dones jubilades amants de la cuina. El grup, nascut a partir del Consell Municipal de la Gent Gran de Salt, és present des de fa 7 anys a la Fira Tast. Custòdies de receptes tradicionals que elles mateixes elaboren van ser un dels estants més visitats pel públic assistent, i és que la bona cuina neix precisament de la mà de mestresses de casa com aquestes eixerides cuineres. Les cuineres de Salt és un col·lectiu de senyores grans, jubilades, i en principi va ser com un hobby. De fet, encara ho és, no? Però ara cada vegada ens coneixen més i... Teresa? Sí. Vull dir, hi fem els plats tradicionals. Per la Fira Tast, hem preparat el bacallà amb xamfaina, pilotilles amb pèsols, després la botitripa, que són els callos, i després les galtes de porc en salsa fins, botifarra dolça amb poma i torradetes. Sí, ho fa la Cèlia i si no diguem que fa les torradetes... Sí, ho fa la Cèlia, Sí, és molt divertit, Sí, primer, esclar, hem de cuinar-ho i llavors... Això no és tan divertit, cuinar-ho, perquè te canses molt. Perquè passem moltes hores, perquè de fet són plats molt elaborats. Però després és agraït, perquè la gent ve i te diu el plat que he menjat era boníssim, i te quedes molt content. Una de les novetats d'enguany a la Fira Tast ha estat el primer concurs d'arrossos solidari, una iniciativa on cuiners amateurs i gent coneguda de la ciutat de Girona van participar en l'elaboració de diferents arrossos, els beneficis dels quals s'han destinat al Centre de Distribució d'Aliments de Girona, l'entitat que agrupa organitzacions de caire social com Càritas, Creu Roja i el Banc dels Aliments. Aquesta és una iniciativa solidària. Cada any, a Fira Tast solem fer alguna cosa de caire solidari i aquest any organitzem aquest concurs d'arrossos. Cada dia hi ha 10 personatges que fan un arròs, tots amb els mateixos ingredients que els hi donem nosaltres, i cuinen l'arròs. El primer dia va ser d'Instagramers, avui és de tuitaires, demà serà de polítics i el diumenge de gent coneguda. Tracta que elaboren tots amb els mateixos productes aquest arròs, quan acaben el jurat fa la valoració i després aquest arròs se serveix al públic que pagant 3 tiquets tenen una degustació i tota la recaptació que es fa va a favor del Centre de Distribució d'Aliments de les comarques de Girona. La Fira Tast de Girona, a banda de ser el gran aparador interactiu de la cuina gironina i una cita obligada al calendari gastronòmic, és també un punt de trobada pels professionals del sector i una bona eina de promoció del sector de Girona i de tot Catalunya.